El Saló Noble de la Casa de Cultura de Xàtiva s'omplia aquest dimecres de públic en la presentació de la destinació turística Turisme La Costera, un acte on es van donar a conèixer els nous vídeos promocionals realitzats per la productora xativina Paella Produccions i la guia desficiosa escrita per Josep Lluís Cebrián i que també va comptar amb l'actuació de Pep Jimeno Botifarra. El llibre és un encant perquè més que una guia és això, és un manual que hauria de portar tota la persona que vulgui recórrer la nostra comarca sossegadament. I és molt fàcil de veure, és molt atractiva en imatges i crec que tindrà molt d'èxit. I després els vídeos, que vols que el diga, són espectaculars, ja han fet alguna presentació en València i ja veuràs com d'alguna manera el que pretenguem és atrapar a aquest visitant que no ens coneix per a que vinga i que ens conega. Turisme La Costera, nascuda del Pla de Governança i Dinamització Turística de la Mancomunitat La Costera Canal, continua així apostant per crear una marca potent i de qualitat que transmeta l'essència de tots i cadascun dels racons de la comarca d'una manera propera i cridanera. Jo crec que és un bon remat al treball que està fent la Mancomunitat durant aquests anys en el Pla de Dinamització i Governança, que continua i que anem a estar des de la Diputació al costat de la Mancomunitat en aquesta línia que ha encetat la Mancomunitat de treballar tot el territori de la comarca, de treballar els productes i de diferenciar un poc aquesta comarca en tot allò que la fan diferent d'altres de la nostra província. Els vídeos promocionals de Paella Produccions, i amb una durada d'uns 3 minuts cadascun, es centren en la cultura, la natura i la gastronomia dels diferents municipis de la comarca i compten amb el testimoni de diferents persones que estimen la costera i saben transmetre el seu potencial turístic. Són, en definitiva, vídeos turístics de postal, però també experiencials. A més, la producció dels audiovisuals és totalment comarcal, amb música del xativí Pau Xafer i text de l'escriptor Toni Cucarella. Ens ha costat molt fer-los de temps per a poder rodar tot el que hem tingut que rodar, però jo crec que el resultat ha valgut la pena. La idea era partir-ho en 3, tot i que així i tot no n'hi ha manera de que puguem clavar tota l'essència de la costera en 3 vídeos. Jo crec que en 27 tampoc ho aconseguiríem, però la idea era partir-ho en 3, el cultural, el natural i el gastronòmic. La presentació, com sempre, jo crec que Xàtiva al final acaba plenant. Fem qualsevol presentació perquè la gent sempre té interès de veure les coses que se fan culturals i Xàtiva té molt de moviment. Paella Produccions ja ha col·laborat en altres ocasions amb Turisme La Costera amb la realització d'altres peces. Tots els vídeos que estan fent els he vist en les xarxes socials i la veritat és que estan tots molt bonics. El de Xàtiva, perquè al final Xàtiva té més coses interessants per a veure i me pareix molt més atractiu. I aquesta és una productora de llarga trajectòria que ha treballat amb marques reconegudes a nivell internacional, com National Geographic o Samsung. Paella sempre ha fet, molts diguen que poques coses i molt ben fetes, així que la idea sempre és anar seleccionant molt bé tot el que fem molta publicitat per a estrangers i fem poques produccions nostres molt seleccionades. Pel que fa a la guia desficiosa, és un petit quadern de viatge escrit per Josep Lluís Cebrián, que porta els seus lectors pels carrers, sendes i camins de la costera més recòndits. El seu autor és llicenciat en Geografia i Història per la Universitat de València, escriptor, exbibliotecari de canals i, sobretot, bon coneixedor de la comarca. Ha estat, a més, guanyador de diversos premis d'assaig, beques d'investigació i premis de literatura. Per tot això, Turisme La Costera ha confiat en ell en moltes ocasions. Destacaria la visió personal que té d'algunes coses, d'algunes parts de la comarca, d'alguns monuments que de vegades caem en tòpics i és sempre el mateix, i intenta que siga una mica diferent, tindre una visió personal. Intenta ser una espècie de viatge a l'Alcarria, però viatge a la costera. Una mica així, un tractament literari. S'ha quedat molt bé, duet creatiu, s'ha fet una maqueta impressionant, ja ho veureu després i és un llibre des del punt de vista gràfic amb un munt de fotografies
molt interessant. I altre que no para de difondre allà on va el nom de Xàtiva i la Costera és Pep Jimeno Botifarra, qui no podia faltar en aquest acte. És una de les comarques més boniques del País Valencià i per almenys li s'ha de donar promoció. La veritat és que és un plaer i jo col·laboro. Avui fem 2 cançonetes d'ací de la comarca i ja passaré el ratet, la veritat s'ha de dir. Primer farem el bolero de Guadassuar, que no és d'ací, és de la Ribera, però després en farem un altre d'ací, en farem la malaguenya de Barxeta, que ja no puguem fallar, i si en demanen una altra farem la de quan m'han cremat Xàtiva i per això. Diu, tots has dit la mateixa cançó, però la Figuera ha tocat el guitarró. La seva actuació va tancar una presentació on el públic va quedar encantat. Pues la veritat és que els vídeos m'han encantat la qualitat i la imatge perquè se representava molt bé el que són els pobles, la part bonica de tot, la nostra essència de la terreta, més que res. Donar a conèixer realment la importància i el valor de la nostra terra, que moltes vegades passa desapercebuda per la costum ja que tenim de veure-lo. M'ha encantat, la veritat ha estat molt bonic, molt ben realitzat. M'ha agradat tot, des dels paisatges conforme els han tret, el recorregut que hem fet perquè ho han tret, jo crec que quasi que tot el més important de lo que és la costera, han sabut molt bé ensalçar-la i alhora també les veus en off, conforme ha estat fet, i molt bé, m'ha agradat la veritat tot. I sobretot el del menjar i tal ha sigut molt objectiu i molt bé, molt bonic, m'ha agradat. Doncs la presentació m'ha paregut molt bé i els vídeos també, perquè crec que és un projecte que en la costera fa falta, perquè és una comarca de l'interior que, com bé hem dit, té molts productes i molts recursos que oferir a totes les persones que ens visiten. I aleshores crec que és una iniciativa molt bona que fa que coneguen la costera la gent de fora i que és una experiència i creuen el desig de voler vindre a visitar el que és la nostra comarca. I tots ells tenen un racó favorit a la comarca, encara que Xàtiva juga amb avantatge al ser veïns de la ciutat. Jo la Cova Negra, sí. A mi m'ha agradat molt el que és passejar per la costa del castell i el castell i també per el paratge natural de la Cova Negra. Hem estat al castell, perquè no me pensava que hi havia aquest castell tan bonic dalt. De l'autopista no se veu això tan bonic. La guia desficiosa pot consultar-se al web turismelacostera.com a l'apartat del repositori i també pot descarregar-se en format PDF.